Jo devia tenir d'haver 4 anys i mig i passàrem per davant la llibreria Ripoll, llavors vaig recordar, la llibreria antiquària, i en el mostrador hi havia un quadern que era per aprendre de llegir. I el meu avi me va dir, diu, mira, això és per aprendre de llegir. Dic, ah, sí? Diu, tu veus el papa i la mamà que llegeixen? Dic, sí. I què diuen els llibres? Diuen coses? Dic, ai, jo també vull saber aquestes coses. Diu, bé, jo te compraré aquest plec. Això era el 46. Jo tenia 4 anys. Era de pàgines grogues, de paper fi, paper de postguerra, i hi havia l'abecedari en tots els estils. I me vaig aprendre l'abecedari en caràcters anglesos, en 4 anys, aquelles as amb aquells reguinyols, que quan vaig començar a escola me varen donar el catón, i jo la A no la coneixia, perquè jo la coneixia molt historiada, i vaig aprendre a llegir molt aviat. Des de molt petita jo ja vaig aprendre a llegir. I en canvi tenia 7 anys o 8 i no sabia sumar. Me'n record que me deien, tengo 3 naranjas, si tengo 3 naranjas, si me quitan 2, quantes me queden? I me fotia a plorar, no ho sabia. I en canvi, per les lletres, sempre vaig sentir molta d'afició. A les llibreries, no, a la llibreria, perquè em vaig a la meva llibreria. I hi venc cada dia. I quasi cada setmana, com qualque cosa. Això ve a ser la meva segona casa, perquè de que meva aquí ja hi ha un solquet, i ja no m'he d'empatxar si hi ha semàfors o no. Segueix aquest solquet i me d'on vaig. Jo considero que una llibreria és la catedral del coneixement. La llibreria és la catedral del coneixement. I necessitam aquest coneixement i, clar, per tenir aquest coneixement mos hem de nodrir, mos hem d'alimentar de qualque cosa, i aquesta cosa són els llibres. Jo quan vaig començar a llegir novel·la, no sé si tenia 14 o 15 anys, i me pensava que les novel·les només les escrivien els homes. I llavors vaig trobar una de Pillsbury i de Dame du Maurier, que me pensava que eren les úniques dones del món que escrivien llibres. Perquè nosaltres, la lectura que he fet jo, es pot dir que fins no fa gaire, potser 25 anys, eren els homes els que escrivien els llibres. I ho consideràvem la cosa més natural, és que ni mos ho plantejàvem. Ara jo trobo que les dones tenim un bon moment i un bon present. Jo penso que hem de deixar d'escainar tant i hem de pondre més ous. Les gallines escainen, hem de deixar d'escainar com a gallines, i hem de pondre més ous. I mos hem de deixar d'històries. No si fan, si no fan. Nosaltres hem d'agafar el comandament d'això. A vegades també crec que ha estat un poc culpa nostra, perquè pensa que durant segles, o milers d'anys, la dona o les dones hem estat educades per la passivitat i per la dependència. I a vegades això mos ha estat, jo que vaig néixer el 42, ha estat molt còmode. Que ho faci ell. Ha de clavar una tatxa, que ho faci ell. Han de retirar una taula, que ho faci ell. I la tatxa i la taula llavors venen moltes altres coses. I jo crec que les dones ara tenim un moment molt dolç i un moment molt bo. Jo escric perquè sí. Escric perquè m'agrada i ja està. No sabria dir res més. Escric des de molt petita. Jo era molt petita i ja escrivia. Jo quan no sabia escriure, escrivia de pensament. Llavors quan vaig saber escriure, vaig aprendre a escriure, vaig anar fent. I no sé per què escric, perquè he perdut d'escriure. Me'n recordo que una vegada Ana Maria, l'únic premi que he guanyat en la meva vida, l'any 79, Ana Maria Aurèlia que mai me diu, un dinar, diu, nena, tu pateixes quan escrius? Dic, no, gens. Si patís no escriuria. I m'ha dit, diu, ets de les meves. Un llibre que crec que perquè m'ha duit molta de feina de fer, és de Nus baixant una escala. Aquest és un llibre que m'ha costat molt d'escriure, perquè l'he escrit, l'he reescrit i l'he tornat a reescriure. Jo soc molt lenta, ràpida d'arrencada, però llavors corregesc molt.
Jo miro aquestes persones que diuen ai, jo me sec i tam. Amb no resulten fets. Jo no tenc aquest don. Aquest don no el tenc. Jo m'hi he de posar, i avui m'agrada, i demà no m'agrada, i així. I així vaig fent la vida. Però escric, bàsicament, perquè m'agrada.